Un dinar de Nadal al juny. Els amics de la gent gran es van veure obligats a suspendre la trobada al desembre i van decidir recuperar-la de seguida que fos possible. Avis i voluntaris s'han tornat a reunir després de més de 2 anys i el dinar també ha servit per engegar la campanya d'activitats d'estiu. Que ens trauran a ballar? I si no, ballarem nosaltres soles. Ballem nosaltres o traiem nosaltres a ballar? No cal que ens vingui a treure ningú a ballar. La Maria, de 94 anys, avui té un dinar. És una ocasió especial perquè fa 2 anys i mig que no es troben a taula amb els amics de la gent gran. No té problemes de mobilitat, però sí de visió, i per a coses com arreglar-se va molt bé l'ajuda de la Sofia. Vinc un cop a la setmana, dediquem una tarda una a l'altra, sortim a passejar, anem a berenar, el berenar no el perdonem. És una amistat que a mi m'omple molt i molt gratificant. Les meves filles venen, no em deixen sola, tinc una senyora que em cuida cada matí i a la tarda estic sola. Però bueno, són aquelles coses que altres mires enrere i veus que altres n'hi ha que estan pitjors que tu. I això tens que tenir ànims per tirar endavant. Es vol evitar la soledat i l'aïllament de la gent gran, de manera que a part del dinar d'avui n'han organitzat 16 més a diferents municipis durant el juny. També engeguen la campanya Estiu amb companyia, amb una 50ena d'activitats d'oci. És una necessitat vital el trobar-nos, el compartir l'amistat, el donar-nos una abraçada, el donar-nos un petó, el compartir i viure l'amistat. L'estiu pot ser molt dur per a les persones grans. Poden quedar-se soles durant setmanes o sense xarxa familiar o social. I a més, amb unes temperatures que no animen a sortir. Estás observando.